la Noemí és mare per partida doble. Fa 3 anys de 2 bessones idèntiques i poc més de 2 anys després del Lluc i el Roc, també bessons. Tot i haver d'alimentar aquestes dues boques, amb el segon embaràs va generar molta quantitat de llet i per no llançar-la ni que es fes malbé, va decidir fer-se donant. La meva experiència amb les meves filles anteriors, que van ser bessones també molt prematures, ho van passar molt malament, van estar 3 mesos a l'hospital. Per mi treure'm la llet era horrible perquè a més m'arribava molt justa, una d'elles tenia una cardiopatia greu i la necessitava. Llavors, doncs, en aquells moments sí que hagués agraït poder que hagués existit aquest banc de llet, perquè quan jo no arribava, amb ella se li hagués pogut donar llet materna, que per ella era molt millor. Com la Noemí, més de 150 mares donen llet de forma voluntària al Banc de Llet Materna de Catalunya, un centre pioner al país, que recull i distribueix llet de pit pels nens prematurs del risc dels hospitals catalans, que no poden ser alletats per les seves pròpies mares. És una llet que es prescriu, la prescriu sempre el neonatòleg, i va dirigida a nens prematurs del risc, és a dir, són nens que pesen menys d'un quilo i mig i que poden tenir, doncs, per les seves característiques, poden tenir risc de patir alguna malaltia, sempre i quan la seva mare no pugui lactar el propi nen. Les mares es treuen la llet elles mateixes a casa en uns recipients estèrils que han de guardar al congelador un màxim de 3 mesos, quan el propi banc passa a recollir-los. Allà, la llet s'analitza i es pasteuritza per matar els possibles virus i bacteris i per mantenir intactes el màxim de propietats de la llet. La llet materna, en general, el benefici que porta són el reforç en les defenses d'aquest nadó. De fet, la llet materna és l'única llet que té aquestes defenses, i la llet de banc, tot i que, doncs, lògicament, pateix un procés, potser en té menys, però continua portant aquest benefici en aquest nadó. La implicació de les mares és una de les claus d'èxit d'aquest banc de llet materna, que en els darrers 6 mesos ha passat de 50 a 150 donants, que han recollit més de 300 litres de llet. Al tenir l'oportunitat de poder-ho fer, doncs, com he viscut molt les UCIs i he vist molt el que hi ha, doncs, per mi és superreconfortant ajudar aquests petits que lluiten tant.